El govern resol per via d'urgència la portada d'aigua a 7 municipis més de l'Alta Anoia. La sequera marcarà un dia més l'informatiu de Canal Taronja Anoia, en el que, a més, també els explicarem que Igualada és la 8a ciutat de Catalunya amb l'aire més contaminat. Així ho diu un estudi d'una empresa suïssa. Prop de 400 alumnes ja estan cursant els estudis universitaris al campus Salut d'Igualada, que s'ha estrenat aquest mes d'abril. Crida a la població per atrapar la vespa asiàtica argensola. L'Ajuntament demana la col·laboració ciutadana. Les comunitats musulmanes de l'Anoia viuen el tancament del dejuni del Ramadà amb un sopar popular. Ho veurem des dels hostalets de Pierola. No hi haurà noves restriccions d'aigua a l'estiu per la sequera, però tampoc es farà marxa enrere amb les que ja hi ha ara mateix. Així ho ha anunciat el govern de la Generalitat després d'avaluar les pluges del temporal Nelson d'aquesta Setmana Santa, unes pluges que han fet augmentar les reserves del sistema Ter Llobregat en 20 hectòmetres cúbics. El govern confirma que aquest mes de març ha estat el més plujós dels darrers dos anys, cosa que ha fet incrementar les reserves dels embassaments fins al 18% al sistema Ter Llobregat, un augment que allunya per ara fins després de l'estiu la possibilitat d'endurir les restriccions de consum d'aigua a tot Catalunya, però que no és suficient per aixecar les que hi ha actualment, sense voler posar, però, un percentatge sobre la taula per fer marxa enrere. No hi haurà més restriccions, però tampoc n'hi haurà menys de les que ja tenim. Continuem estant en una situació extrema de sequera arreu del país i, per tant, no ens podem avançar. El que no volem és fer un pas endavant per haver-ne fet dos enrere. El govern també ha confirmat que l'increment d'aigua als pantans allunya fins a la tardor la portada d'aigua amb vaixells i que també treballa per obrir les piscines públiques aquest estiu, malgrat les restriccions. El govern també ha informat que encara no ha donat cap permís per instal·lar dessaladores privades per omplir piscines i que ha obert 143 expedients a ajuntaments i 20 empreses per superar el consum d'aigua, mentre ja ha imposat 24 sancions. I el govern ha aprovat la contractació d'emergència de 6 obres de connexió a la xarxa de l'ens d'abastament d'aigua Ter Llobregat per garantir el subministrament d'aigua potable a 10 municipis de les comarques del Baix Llobregat, el Bages i l'Anoia en risc de desabastament per la sequera. Es tracta de Calonge de Segarra, Sant Pere Sallavinera, els Prats de Rei, Sant Martí Sesgueioles, Veciana, Copons, Rubió i Jorba. La contractació es realitza en el marc de l'excepcionalitat per sequera hidrològica i per un import de 15.520.000 euros. Nosaltres fa més de 15 anys que no tenim aigua d'ús de boca per les aixetes de les cases, per tant, ara hem signat durant el mes de març un conveni perquè puguem finalment connectar-nos a la Llosa del Cavall i, per tant, en 9 mesos ens asseguren que tindrem aigua per poder beure de l'aixeta de les cases de la gent. I és una cosa que havíem reclamat de fa molts anys i, per fi, doncs, malauradament ha sigut amb aquesta situació de sequera que ha tingut d'accelerar-se tots els processos, però, per fi, doncs, podem dir que el 2025, si tot va bé, tindrem aigua potable. Perquè la Federació de Municipis reclama a la Generalitat que retiri les sancions als ajuntaments per la sequera. Les pluges d'aquests darrers dies han permès que els embassaments de Catalunya hagin tornat a arribar al 17% de la seva capacitat, un percentatge millor que el de fa unes setmanes, però encara insuficient per revertir la situació de sequera actual. A les portes de la temporada d'estiu, des de la Federació de Municipis de Catalunya fan dues peticions al govern autonòmic en aquesta matèria, en el marc de la Comissió de Presidència de l'ENS, que se celebra mensualment i que aquest divendres ha tingut lloc a Mataró. El seu president, Eduard Ribas, ha expressat el malestar del món local vers les sancions als ajuntaments vinculades a la sequera. Per capgirar la situació, des de la Federació fan una proposta per abordar la sequera des del municipalisme i es reclama a la Generalitat retirar les sancions, ja que, segons expliquen, es basen en criteris arbitraris. El que ens hagués agradat és tenir una millor fluidesa i diàleg, no ser assenyalats com a falsos culpables, no?, amb aquestes sancions i com si no haguéssim fet els deures. Finalment, nosaltres el que fem com a municipis, com a ajuntaments, és garantir l'aigua en baixa. L'aigua en alta ens la porta l'ACA i, per tant, la Generalitat. I aquí és on hi ha la gran cosa, no? Finalment,
si hem d'aprendre alguna cosa de la Covid, és que podríem ser tots part de la solució. No? En aquest mateix sentit, també s'ha pronunciat l'alcalde de Mataró, David Bote, qui també exerceix el rol de vicepresident de la Federació de Municipis. En el seu cas, Bote defensa que la ciutat, respecte a la sequera, s'han fet els deures tant per part del govern com per part de la ciutadania. No es pot adreçar tota la responsabilitat del destí de la sequera en els ciutadans i les ciutadanes i també en la seva administració més propera, que són els ajuntaments. Si prenem l'exemple del cas de Mataró, sabeu que la majoria de l'aigua que consumim ve de fora, de la conca del Ter Llobregat. I per tant, és la Generalitat, és l'ACA qui ha de també preveure i planificar totes aquelles inversions, totes aquelles infraestructures que han de fer possible que ens arribi l'aigua. I responsabilitzar només els ajuntaments en la gestió de l'aigua crec que és un error. Un altre dels temes que s'han abordat a la trobada ha estat el finançament local. Des de la Federació denuncien que els ajuntaments assumeixen constantment competències que no els pertoquen. Per això demanen redefinir el model de finançament i les competències de cada administració. A més, per combatre l'extralimitació de funcions, aposten per la cooperació a l'hora de governar. La visita a Mataró ha permès als membres de la Federació de Municipis descobrir el Tecnocampus, una visita que ha acabat a les instal·lacions de TV Mataró, on el president de l'entitat ha estat entrevistat pel periodista de la Televisió Pública Mataronina, Pep Andreu. L'Ajuntament d'Igualada i Aigua de Rigat han renovat el fons de solidaritat adreçat a finançar el rebut de l'aigua a les persones en situació de vulnerabilitat que no puguin fer-hi front. Des de la creació d'aquest conveni, l'any 2016 i fins l'any 2023, s'han destinat un total de 79.000 euros que han servit per pagar 896 rebuts de l'aigua de més de 400 famílies d'Igualada. L'import que es disposa aquest any és de 16.500 euros i servirà per garantir el servei d'aigua a totes les persones del municipi. El Fons de Solidaritat és un ajut que aporta la companyia d'aigua i comporta l'exempció del pagament dels conceptes de la factura que siguin de titularitat d'aigua de Rigat a aquelles persones que estiguin en situació de precarietat i vulnerabilitat econòmica, segons l'informe de risc d'exclusió residencial comunicat pels serveis socials. I una empresa de la comarca de l'Anoia ha creat un sistema de depuració de piscines que permet estalviar fins un 70% de l'aigua. El que han fet és substituir els filtres de sorra o de vidre per un mineral d'origen volcànic. Una piscina municipal coberta com la de les Comes d'Igualada té una capacitat per 700.000 litres. Fins ara, per depurar l'aigua, utilitzaven un sistema basat en filtres de sorra o vidre, que els obligava a gastar en la neteja del filtre 1.134.000 litres d'aigua a l'any. Ara, però, és una de les primeres piscines del país a posar en marxa un sistema innovador ideat per una empresa amb seu a Sant Martí Sesgueioles. Es tracta d'un sistema que permet un estalvi de fins al 70% de l'aigua, que en el cas de les Comes equival a 700.000 litres l'any. El sistema substitueix la sorra per la perlita, un mineral d'origen volcànic sense efectes nocius i que es comercialitza arreu del món. Estalviem aquests 800.000 litres d'aigua i, a més, també estalviem energèticament, no?, tota la despesa d'escalfar aquests litres d'aigua. Hem de pensar que aquesta aigua està en una mitjana d'entre 29 i 32 graus, depenent del tipus d'ús de piscina. Per tant, si la portem a 12 graus de xarxa, l'hem d'escalfar contínuament. Per tant, al final, el que tenim també, o el següent punt que ens porta, és a una major garantia sanitària. És un sistema que, a banda d'estalviar aquesta aigua, és capaç de filtrar partícules molt més petites. Seríem capaços de filtrar, per exemple, glòbuls de la sang, si fos necessari, no? El material que es fa servir en aquesta nova tecnologia, que segons Aplicor, té una capacitat de retenció molt superior als sistemes convencionals de sílex o de vidre, ja que pot filtrar partícules de fins a una micra. El canvi en el sistema de depuració de la piscina d'Igualada s'ha fet aprofitant les obres de reforma integral del complex. És important en el segle que estem vivint, amb sequera, amb grans restriccions, doncs poder ser el 100% eficients. I per tant, hem fet una reforma integral que té a veure amb l'accessibilitat, però també té a veure amb tots els aïllaments tèrmics i climàtics d'aquest edifici i també, com no, de la piscina. És a dir, és important estalviar el màxim d'aigua possible, gastar el mínim d'electricitat possible. Segons Illa, aquesta renovació integral ha permès posar al dia les instal·lacions, fer-les més accessibles i també més sostenibles.
I anem ara cap a Argençola perquè l'Ajuntament d'aquest municipi fa una crida als veïns i veïnes per capturar la vespa asiàtica al terme municipal d'Argençola. Per fer-ho, es proposa que cadascú creï trampes per atrapar-les i que comuniqui al consistori el total de vespes asiàtiques capturades. Malgrat l'insecte no sigui agressiu per a les persones, és un depredador de les abelles autòctones i es converteix en un problema per a l'apicultura. Les captura per alimentar-se i, de retruc, genera un efecte indirecte envers les plantes conreades i la flora silvestre, ja que la pol·linització de les abelles i altres insectes es veu afectada. La vespa ventolina instal·la els seus nius preferentment a les branques altes dels arbres, tant en zones urbanes com agrícoles o boscoses. I Igualada és la vuitena ciutat de Catalunya amb l'aire més contaminat. Ho diu un informe mundial de la qualitat de l'aire d'una empresa suïssa. Aquest estudi es publica des de l'any 2018 i posiciona la capital de l'Anoia en el top 10 dels municipis del país amb més contaminació. Les ciutats més contaminades són Mollet, Santa Perpètua i Granollers, per sobre de Barcelona. A nivell estatal, Espanya es troba en la posició número 95 dels països amb l'aire més contaminat. I el Departament de Territori ha licitat les obres de condicionament de la carretera BB-2241, la carretera entre Sant Sadurní d'Anoia, Piera i Masquefa, per un import de 3,4 milions d'euros. L'actuació consistirà en l'eixamplament d'un tram de carretera, el reforç del ferm i la millora d'algun punt del traçat per afavorir la seguretat i la comoditat en la conducció. Els treballs començaran a la tardor amb un termini d'execució de 6 mesos. I seguim parlant de carreteres perquè fa un mes que es va obrir la B40, la carretera que comunica la comarca de l'Anoia i el Baix Llobregat amb el Vallès. El tram de la B40 que connecta Abrera amb el Vallès Occidental celebra el seu primer mes d'obertura i ho fa amb una càrrega d'aproximadament uns 25 vehicles al dia. Unes dades per sota de les previsions, però que no preocupen el consistori abrerenc, que ha fet una valoració positiva d'aquests primers dies i subratlla la importància d'acabar de millorar tots els seus accessos. Respecte al trànsit que ha tingut aquests primers dies de funcionament d'aquesta via, que de mica en mica es va coneixent en el territori i que serà més usada per les usuàries i els usuaris de dues zones que estan ben connectades per aquesta nova infraestructura. L'important és que la infraestructura funciona i ara ens hem de posar a treballar per tal de demanar que s'incorporin uns accessos millors que els que actualment tenim. L'Ajuntament també ha destacat la futura integració de la C-55 a la nova B40, que ja compta amb el vistiplau de la Conselleria de Territori de la Generalitat. És important també que s'ha de coronar aquest projecte amb la incorporació de la C-55, integrar-la en la B40, per tal que aquesta carretera que actualment divideix i que passa pel mig del nostre municipi acabi incorporant-se en aquesta nova B40, facilitant el creixement urbanístic al sector de Camp Morral i unint, per fi, el barri del Rebato amb el nucli urbà. El passat dimarts 2 d'abril va entrar en servei una nova línia de bus interurbà, denominada M9, que connectarà Esparreguera, Abrera i Terrassa pel nou tram de l'autovia. I des del passat 3 d'abril, prop de 400 estudiants omplen el nou edifici d'estudis de la salut del campus universitari d'Igualada. Com si fos el primer dia de curs, així han estrenat els prop de 400 alumnes dels estudis de salut al nou campus universitari d'Igualada, al Passeig Verdaguer. Ara tenim un espai, sobretot la gent de ciència de la salut, també en l'amplitud i també en l'ambient universitari que es nota últimament. La millora de les instal·lacions és el que més han notat tant alumnes com docents. El nou edifici que acull el grau en infermeria i el doble grau en nutrició humana i dietètica i fisioteràpia té aules i laboratoris, entre d'altres, de darrera generació en el món de les ciències de la salut. El fet de tenir aquí totes les possibilitats d'activitats docents ens fa que guanyem molta qualitat. Abans també teníem aquests serveis, però en diferents campus. Havien de desplaçar-nos al Pla de la Massa, amb algunes coses a Lleida, i per tant guanyem amb molta qualitat docent. A partir de l'any vinent s'espera que el conjunt de la ciutat augmenti el nombre d'universitaris, arribant al miler de persones.
que seguim treballant per ampliar nous graus, portar nous graus que permetran doncs, en un futur arribar als 1.500 estudiants universitaris. Penso que és una molt bona ciutat, que els estudiants i els alumnes d'aquí Igualada puguin triar estudiar a la seva universitat, a la seva ciutat, i generar talent, no? I que el territori se'n pugui beneficiar. Actualment hi ha prop de 750 estudiants a la ciutat, els quals són d'arreu de l'estat. Un exemple és la Teresa, sevillana, que fa 2 anys que estudia a l'Anoia. Sí, la verdad que al principio fue un poco difícil por la lejanía a mi ciudad y tal, pero bueno, al final todo es adaptarse y es cierto que la universidad en sí, la verdad que me gusta mucho, porque hay mucha cercanía con el profesorado y es una universidad muy familiar y estoy muy contenta. La jornada de portes obertes d'aquest nou campus per a futurs estudiants i famílies serà el 27 d'abril. El mes de maig el govern posarà en marxa una prova pilot de bus express entre Vilanova i la Geltrú, Vilafranca del Penedès i Igualada. Després de completar les obres a la C15 entre Igualada i Vilafranca del Penedès, el govern de la Generalitat de Catalunya ha avançat que durant el mes de maig es realitzarà una prova pilot de bus express entre Vilanova i la Geltrú, Vilafranca del Penedès i Igualada per l'Eix Diagonal. La línia, segons la Conselleria de Territori, ha estat llargament reclamada a la Vegueria del Penedès. De fet, la mateixa delegació del territori al Penedès havia anunciat l'any passat la posada en marxa d'aquest servei un cop es completessin les obres de millora de l'Eix Diagonal. Els usuaris del bus encara s'han de dissenyar, però tindran en compte la mobilitat obligada de treballadors i estudiants universitaris. El departament està també pendent d'un estudi d'avaluació del corredor d'autobús entre Igualada i Barcelona. És una auditoria que està analitzant la qualitat del servei amb enquestes als usuaris. Els resultats serviran per dimensionar l'oferta. Es preveu també fer un altre estudi per a la millora dels serveis de transport a la demanda als nuclis de baixa densitat. L'Ajuntament d'Igualada tanca l'any 2023 en positiu, semàfors en verd per la resta d'indicadors econòmico-financers del consistori. L'Ajuntament d'Igualada ha liquidat el pressupost corresponent a l'any 2023 amb un superàvit de 1,3 milions d'euros. L'alcalde ha detallat que l'exercici s'ha tancat amb un romanent de tresoreria de més de 400.000 euros, un estalvi net positiu i una ràtio d'endeutament del 61%. Anem mica en mica. Doncs gestionant com ens agrada a nosaltres un ajuntament amb rigor, som paradigmes del bon govern i no podem evitar de seguir fent coses on, en una línia on hem prioritzat la captació de subvencions d'altres administracions per fer inversió, atès que, per exemple, aquest any 2024 no es tirarà de crèdits des de l'Ajuntament, sinó que aprofitarem les inversions a les quals ens ha donat la Diputació de Barcelona. En la presentació de les xifres davant la premsa, Castells ha recordat quina era la situació de partida de l'Ajuntament l'any 2010 i quina ha estat la rebaixa de l'endeutament del consistori que s'ha fet fins a dia d'avui. L'any 2010 hi havia un endeutament del 122% i actualment s'ha reduït a la meitat, a un 61,23%. Servi Simó i la Unió Empresarial de l'Anoia renoven l'acord de col·laboració per la competitivitat del territori i les seves empreses. La signatura es va formalitzar amb el gerent de Servi Simó, Francesc Pua, i el president de la Unió Empresarial de l'Anoia, Joan Mateu. Aquest acord permet desenvolupar tot un seguit d'accions per tal de dinamitzar l'activitat empresarial i econòmica de la comarca, com la 24a Nit Empresarial UEA, el Fòrum Empresarial o la trobada triangular de dones empresàries i directives de el Berguedà, Garraf, Penedès i Anoia, entre altres. Un acord que ja fa 13 anys que funciona. I parlant de competitivitat, la Diputació ha lliurat un estudi de provisió de banda ampla a l'Ajuntament de Montmaneu per impulsar la connectivitat d'alta velocitat al territori. El projecte proposa l'estratègia de planificació del desplegament de les infraestructures de telecomunicacions. Els estudis de previsió de banda ampla són un instrument essencial per a municipis de fins a 50.000 habitants. S'apropen les eleccions catalanes i ja es comencen a conformar les llistes amb noms de la comarca de l'Anoia. En el cas d'Esquerra Republicana, portarà 3 noms de la comarca a les llistes. Mireia Sabater, regidora de la Llacuna, David Alquézar, alcalde de Sant Martí de Tous i delegat del govern a la Vegueria del Penedès, i també Pere Jaume Ferrer i Travesset, veí d'Igualada i secretari de Finances de la secció local d'Esquerra d'Igualada.
I en el cas del Partit dels Socialistes, l'igualadí Jordi Riba ocuparà el número 13 de la llista del PSC per les eleccions del proper 12 de maig. Aquesta darrera legislatura, com a diputat, Riba ha format part de l'equip negociador del PSC pels pressupostos de la Generalitat. La representació anoienca per les eleccions també integra Isis Abad, regidora de l'Ajuntament de Masquefa, com a número 62, i Carme González, alcaldessa de Piera, com a número 82. Igualada es prepara un any més per acollir la Mostra Igualada, una mostra que arriba a la seva 35a edició d'aquesta fira d'espectacles infantils i juvenils. La 35a Mostra Igualada Fira d'Espectacles Infantils i Juvenils de Catalunya es celebrarà de l'11 al 14 d'abril a la capital de l'Anoia amb la participació de 37 companyies. La mostra d'aquest any convida l'espectador a iniciar el seu propi viatge, explorant el poder transformador de les arts escèniques a partir de propostes creatives i innovadores de teatre, dansa, circ i música, amb una programació artística de qualitat i excel·lència adreçada al públic infantil i jove. La Fira de Referència de les Arts Escèniques per tots els públics de Catalunya augmenta l'aposta per l'espai públic com a escenari amb espectacles gratuïts i oberts a tothom. Durant 4 dies es realitzaran 77 funcions en 16 espais d'actuació. S'hi podran veure 5 novetats absolutes i 13 novetats a Catalunya. La varietat d'estils artístics, l'exploració de nous formats i la promoció de la creativitat, mantenint sempre una alta qualitat de les propostes, són els trets distintius de la programació de la 35a edició. La mostra aposta per companyies que experimenten i que surten de la seva zona de confort per donar circuit i visibilitat a propostes de risc i de qualitat. Les obres aborden una àmplia gamma de temàtiques que conviden a la reflexió i l'exploració, incloent-hi la identitat, la inclusió, les relacions familiars, el valor de la solidaritat, la creativitat, l'autodescobriment, la superació de les adversitats i la importància dels petits moments de la vida. Com cada any, la mostra plegarà prop d'un miler de professionals del sector en un esdeveniment clau, únic i referent de les arts escèniques per tots els públics. La llotja, situada a les encavallades del Museu de la Pell, serà l'epicentre de les activitats adreçades a companyies i programadors per proveir les programacions familiars d'arreu del territori català i facilitar l'accés als circuits estatals i internacionals. Montblanc i els reials monestirs de Poblet i Santes Creus seran aquest any les seus del Festival Jordi Savall. L'Igualadí ha presentat aquesta quarta edició, que estarà dedicada a la convivència i que tindrà lloc entre els dies 12 i 18 d'agost. I la millor manera d'omplir un espai com Santes Creus, com Poblet, o Montblanc, és la música, perquè la música ens permet viatjar amb el temps. Si consentirem un projecte, qualsevol dels projectes, estarem viatjant el temps d'aquest projecte. Sentirem les mateixes emocions que sentien la gent de l'època. Perquè el poder de la música, com el poder de l'art, no es perd amb el temps. Coincidint amb els últims dies del Ramadà, la comunitat musulmana dels Hostalets de Pierola ha preparat un iftar popular. Membres de la comunitat musulmana han preparat plats típics de la gastronomia àrab per aquest àpat. Més d'un centenar de persones hi van participar a l'auditori de Cal Figueres. L'objectiu és donar a conèixer la gastronomia i la cultura àrab al veïnat, coincidint precisament amb aquests últims dies del Ramadà. Aquest sopar s'ha fet en diferents municipis també de la comarca de l'Anoia, amb el suport del Consell Comarcal, com Òdena i Santa Margarida de Montbui. Això seria una demostració del que seria una taula tradicional dins de la cultura àrab i dins del que seria tot aquest mes de Ramadan. Com podeu veure, tenim doncs, una miqueta de tot. Aquí partiríem primer del que seria el plat principal, del que normalment no faltaria mai, una casa. Per suposat, els dàtils és amb el que el mes de Ramadan, en el de juny, és el que és el primer que es menja quan ja, quan ja ha sortit, quan ja ha marxat el sol, i es pot menjar. Com podem veure, també tenim pans tradicionals, coses que no falten mai a casa, com la xibbequia, que és el dolç més tradicional que hi ha al Marroc, ous durs, arròs, carn, salses, pollastre, doncs una miqueta de tot. I com podem veure per aquí també, doncs serien des dels dolços tradicionals, que hi ha també dins de tota la cultura àrab, com el que seria la tetera i els gots tradicionals de te.
L'any passat va ser el primer, aquest any repetim, amb les mateixes ganes de compartir una estona, sobretot doncs, de barreja cultural, i encantadíssims i contents. Aquesta Setmana Santa s'ha viscut a les Illes Balears el 20è torneig Ciutat d'Alaior de bàsquet base amb la participació de les d'Igualada. El pavelló d'esports municipal va reunir més de 1.400 persones de fora de les illes per participar en aquest torneig pel qual hi van passar 93 equips. L'Igualada es va imposar al Joventut de Badalona per 67-34. I amb aquesta informació esportiva acabem aquest informatiu d'avui i els esperem en una nova edició dimecres a 2:15 de 10 del vespre. Gràcies per acompanyar-nos.